Carlos de Vilanova de Geltrú i ens trobem aquí amb Joaquim, que és el propietari de la parròquia. També té un restaurant molt bonic a Vilanova, per cert. Hola, bon dia, Joaquim. Hola, bon dia. Sí. Com es diu l'altre restaurant de Vilanova? A més parròquia, està a la plaça dels Cotxes. Sí. Vale, començarem l'entrevista. Una entrevista que fem una pregunta única a tothom. La pregunta que fem a tothom és: quina valoració fa del resultat de les últimes eleccions generals que em van celebrar el 20 de novembre? Home, per mi és molt negatiu. Molt negatiu perquè bueno, he guanyat un partit que tothom sap que ho ha fet molt malament, tant a València, les Illes Balears, pràcticament a tot arreu. Per mi, que hagi guanyat el PP és molt negatiu. Per Catalunya, molt, molt negatiu. Bueno, d'acord, moltes gràcies, Joaquim. De res, a vosaltres. Ha sentit bé o repetim-ho?